Diu la llegenda que l'esgrimista es trobava en un estat tan i tan gran de nervis i excitació abans de l'inici del gran combat que se li tapaven les orelles i l'única cosa que podia sentir era l'incessant glatir del seu cor dins del pit. Un estat de tensió inusual li garratiba tots els músculs del cos, convertint-lo en una armadura fèrrea. No entén aquell estat de nervis. Està especialment dotat per la batalla. És ràpid, com un gavar a la sabana, lleuger com un colibrí en l'aire, esmulladís com un peix al mar. Els seus rivals saben que la pista es converteix en una autèntica bèstia. Observin el seu estat de concentració abans de l'instant decisiu. Nota el clatell, l'alè i les mirades del públic. Però per què des de fa setmanes se sent la boca tan resseca? Algunes declaracions abans de l'inici del gran combat. El seu fondo m'espiga algunes paraules. A l'esgrimista se li ha menjat la llengua al gat. I comença el combat més esperat. El llin contra el llan, calçots versus rolescos, moscatell versus ratafia, la moreneta contra la mare de Déu de Núria i el cadí contra el Montsant. Un moment, i l'adversari? On és? Se li escapoleix de les mans com si fos fum. I és clar. Tots sabem què és el fum. El fum porta el foc i el foc porta la bèstia. L'espasa engalta l'aire un cop i un altre. És possible que l'esgrimista no pugui veure el seu adversari, que no sàpiga contra qui o què lluita. Lluita contra la bèstia, perquè la bèstia hi és, no es veu, però hi és. Batega, es mou, respira, existeix. El cos se li torna de pedra i la boca de drap. L'esgrimista s'ha quedat de ferro colat, una estàtua pesada i immòbil. Sembla el final. És el final? No! Unes paraules tallen l'aire com un dard i se li claven a l'ànima. Veus, lleugers, punxada de vella! Lleugers, punxada de vents, lleugers, punxada de vents, lleugers. L'esgrimista pensa en la dansa. Els peus lleugers. El cos, empès per un corrent elèctric, reinicia el moviment. Es prepara per la lluita, per l'atac de la vella. Tira endavant, la definitiva. Duca't! Peus lleugers. Peus lleugers. Peus lleugers. Peus lleugers. L'esgrimista, ara com un llibre obert, recupera el do de la paraula. Paraules que brollen de la boca i del cos, com un crit que esquinça la terra. L'esgrimista ha mort el monstre. El monstre ha estat derrotat. Peus lleugers,